Un, dos. Marto Ratlles, què tal? Benvingut. Molt bé, gràcies per convidar-me. Saps que estàs a prop de la Meca de l'Escalada? Ciutadana, el Barca, la Mossara, Mont-ral. Hi he anat per aquí alguna vegada? Sí, és un lloc bastant habitual i he estat temporades vivint a la Morera de Montsant, Per clar. tant, coneixes aquestes vies, eh? Sí. Va gent de tot el món a escalar per aquí. Parles d'aquesta paret, però abans de la cançó del Guillem, el Guillem Revisa i els Oques Grasses, Ànima de Corall, una cançó molt, molt emotiva que portava, no portava les veus. Té molt de sentit, no, allà? Sí, realment ha sigut, és per recordar a companys que hem perdut fa pocs mesos, o havíem perdut feia pocs mesos, i era una manera d'homenatjar aquesta gent. Anem a la paret, perquè veient-la, i veient ara la ressenya, de fet parlarem dels noms, i com feu cap en aquesta paret? Com decidiu anar a aquesta paret? Perquè hi ha un projecte anterior amb el Roger Cadarache, no va poder acabar, no? De vendre mal allò al braç. Com arribeu a aquesta paret? Per què trieu aquesta paret? Aquesta paret la vam veure. Vam escalar una muntanya que hi ha al costat que es diu Giritxanka el 2018. I baixant d'allà ens vam assabentar que uns italians havien intentat escalar aquesta paret i no ho havien aconseguit. I els vam demanar informació i l'any següent ja estàvem allà intentant obrir una nova ruta, no? I va començar així, des de baixar d'un projecte i hem de buscar un altre i va sorgir aquest. El primer any no va poder ser, no? Intentem explicar-ho com és la paret i com és també la dificultat de poder fer una paret d'aquestes en un lloc on cauen pedres, on cau glaç. Té la seva, a banda de la dificultat, però té la seva complexitat per això, no? I vau escalar molt de nit, també, no? Sí, i realment, on veiem la ressenya, ja has escalat 1.000 metres, passa que no els hem ressenyat, però pots arribar a escalar fins a 5è grau per arribar a la base d'aquesta paret, que ja és com si allò acabés amb un cim, ja seria una activitat en si, arribar a la base de la paret. I llavors ja arribes allà amb un desgast important. Però bueno, ens hem centrat molt amb la paret de dalt, que és la difícil, i bueno, és una escalada molt tècnica. Normalment quan fas un cim així gros és més caminant, o és un terreny més agrimpat. I nosaltres en aquesta paret hem buscat que realment escalis gairebé fins al cim, no? És el que ens agrada, buscar la dificultat una mica de la ruta, més que assolir el cim per la ruta més senzilla, no? Hi ha una part d'escalada amb Big Wall i l'altra que és alpina, no? Quins trams són, més o menys, quan arribeu? Perquè, bueno, arribar ja és un què, com deies, i he vist algunes fotos, si voleu, busqueu al seu Instagram del Marc i veureu, doncs, algunes imatges, prèvies, arribar al peu de paret, però un cop arribes allà també hi ha una part que és de Big Wall, no? I això ho decidiu, suposo, quan sou allà o quan ja l'heu explorada, i després la part alpina. Sí, veient la paret, la foto de la paret, ja sabíem que el primer tram seria molt estil Big Wall, no? Més lent. Sí que nosaltres sempre apliquem l'estil alpí, que és amb la motxilla i amunt, però en aquest cas era molt lent aquest estil. I ens va fer que el primer cop, si no haguéssim tingut l'accident amb el Roger, no sé si hauríem arribat a fer cim, perquè havíem calculat menys menjar del que realment ens hauria fet falta. Sí que hauríem fet cim, bueno, ho hauríem intentat i passant gana, no? Perquè un cop estàs allà ja ho fas. Però quan tantes coses se't posen en contra, al final baixes, no? Però sí que això, el primer tram és molt vertical, és escalada en roca, i llavors el tercer bivac és una cova i allà vam deixar molt material i vam sortir jo i el Bru, una motxilla cadascú, molt lleugers, amb el mínim imprescindible, cap a cim. I així aquí vam aplicar un estil més alpí, que és el que fem servir nosaltres, cadascú amb una motxilla i anar escalant cap a dalt. I quan se't fa de nit, doncs dormir. Com dormiu? Doncs en aquest cas hem dormit prou bé, eh? Prou bé. Sí que l'últim bivac que vam fer a l'aresta vam començar a escarbar perquè era ja l'aresta de neu i de cop i volta hi havia el buit, estàvem com a sobre una cornisa de neu i estàvem al buit i ens el vam tapar una mica i vam plantar la tenda
i l'endemà ja vam continuar. Però vam dormir lligats, eh? Però sí que va ser un... Hòstia, aquell moment dius, hòstia, és igual, volem dormir, perquè era tard, era matinada ja, i bé. Però bé, em va aguantar. Expliquem això de que bueno, fas una paret vertical, molt vertical, més de 1.000 metres, i cau de tot per allà, no? Sí, realment, al primer intent no vam tenir la sensació que caigués tanta cosa, però aquest cop era molt bèstia. A partir de que sortia el sol fins a migdia, que deixava de tocar el sol en aquesta paret, caien moltes pedres, moltes pedres. I si et toca una d'aquestes pedres, com a mínim et faria molt mal, no? I al final era una loteria, que et toqués o no. I això ens va condicionar que fos una escalada molt tensa. No, no l'hem gaudit especialment, aquesta escalada. No, jo és el primer cop que no tornaríem a una paret així. Jo quan vam estar a Alaska o al Cerro Torre o així, jo hi tornaria cada any, perquè m'ho vaig passar bé, allò que és brutal. Aquí no hi torno mai més. Massa exposició. El meu cap no està preparat i no em vull matar per escalar una via. Jo vull venir aquí al Montsant i escalar a Siurana cada estiu o cada hivern. Sí que no és molt prou que algú la repeteixi, eh? A mi si em pregunten els diré que m'hi vagi. Seria conclusió. No? És molt exposat. I quan hi ha tants perills que no depenen de tu, no sé fins a quin punt val la pena. No? En aquest moment, mentre pujàvem, ja vam dir que no hi tornàvem, però hem decidit tirar-m'ho. Al final és cada moment decideixes el què. No? Sí que el tros de dalt va ser molt tens, també, molt tens. Perquè és una, no era tan vertical, però la roca era molt dolenta, molt dolenta. No et podies agafar enlloc perquè es trencava tot. I va ser molt tens. I després xerrant amb el Bru dèiem, hòstia, si m'arribes a dir de baixar, baixem. I jo li deia, doncs jo, igual, si m'arribes a dir de baixar, baixem. Però tenim aquesta complicitat que ja sabem que l'altre, el que està pensant, però que el dia quan ho diguis és perquè realment vols baixar, no? I doncs sense dir-ho vam arribar al cim. Però va ser tens, va ser molt tens. Això és curiós el que dius, eh? Que us enteneu molt bé, no? I que no mireu enrere, eh? Cap al món. Però com una mirada ja ho entendríeu, no? Sí, realment sempre fem el màxim del que ens permet la meteo, les condicions o així. No acostumem a rebutjar una finestra de bon temps o semi-bon temps. Això ens caracteritza. El Bru és de les persones més optimistes que he conegut a la vida i sempre veu tot clar, no? I a vegades només t'has de deixar contagiar per aquest optimisme i te'n vas amunt. Però sí que la complicitat és superimportant amb aquestes activitats. Si no et portes bé amb el company i el veus com un contrincant, ho tens malament. Sobretot a l'hora de menjar, fas una mica de menjar i dos cullerades i has de passar al company. No? I podries fer tres. Si tu tinguessis la missió egoista, en faries tres. Però saps que si l'altre menja poc, és que va en contra de l'equip. No? Si tens la visió de grup, serà millor per tu i per ell. Això la gent que no ho ha fet mai no ho sap. No sap de què estem parlant, em penso. No, la gana realment et fa sortir el pitjor de tu. La gana i la por. La por també et treu de la teva zona de confort i et fa estar més esquerp i com més temps. No? I a la mínima que hi hagi algú que no et va bé, saltaries. Em passa molts cops que veus el company que està escalant i que triga molt, ja triga molt, i dius, va, tio, on Déu, estic fotut de fred, tira ja. I en comptes de dir-li això, que seria pitjor, dius, vinga, ja el tenim. No, però fer aquests, dir aquests comentaris costa molt, perquè tu li diries una altra cosa. I realment, si tens aquesta complicitat i t'entens amb aquesta persona, doncs saps que serà millor. Expliquem una mica els noms dels diferents trams de la paret. N'hi ha de molt significatius, d'altres suposo que també reflecteix una mica la pròpia idiosincràsia de la via. No? Com va això? Bueno, això, en comptes de fer una ressenya on posés les dificultats, la típica ressenya, vam voler plasmar les vivències que vam tenir durant l'escalada. No? I cada nom té un moment que ens va marcar, no sé,
a baix, que posa aquí el Bivaco, és perquè els italians que estaven intentant escalar tenien tot de petates allà i els vam agafar menjar i una cullera que ens faltava i així, i és com que ens vam aprofitar de la seva logística. I després, no sé, Etxalé-Morraken és realment un tram molt difícil de 7B, li vam posar de dificultat d'escalar en roca, que el grup va fer lliure sense protegir-se massa i li va fotre morro. I Etxalé-Morraken perquè va passar per allà. Sí. I jo n'hi ha un de molt bo que es diu Bru, no sé què fer. Quan vam acabar algo difícil, ens semblava que ja havíem acabat algo difícil i ja t'havia més tombat, però era molt dolenta la roca. Jo vaig sortir així ràpid i no vaig agafar ni pitons ni vaig agafar res perquè vaig dir, ja, en segon moment ja ho asseguro i sí. Ja portava molt tros i no em podia protegir, no podia muntar reunió perquè pugés el Bru i no podia desgrimpar. I vaig dir, Bru, tio, no sé què fer. I tu, quan tu sabràs, estàs allà. Sí. I cada això, cada nom és una vivència. Hi ha un moment que el Bru va perdre la GoPro i vam perdre els vídeos de dos dies. Sí. Bueno, no sé, hi ha moltes vivències. Però això, el que volem és que es vegi. A mi em dona més informació això, no? Que hem viscut aquí, que la dificultat en si. Delicatessen, hi ha una que es diu Delicatessen. Delicatessen era un dia d'un munt de roca molt bona i era brutal, el millor llarg de la dia, però que era per passar-s'ho bé, no era ni de passar por ni res. Va ser com un oasis allà al mig de l'infern. La ressenya, per cert, existeix, la mireu al perfil d'Instagram, que està penjada i la podeu veure, però m'agrada que no sigui la dificultat, perquè qui vulgui d'allò que la provi, no? Sí, qui vulgui ja li passarem. Tenim una ressenya feta per nosaltres, amb dificultats i material que fa falta i tot, però crec que jo no ho recomanaré per anar-hi, o sigui, que es quedin amb els noms aquests i ja està. Per la pinxeta, que aquí, però... Sí, en Mario Setens, és una escalada difícil. I algun tram que hem hagut de fer amb escala artificial perquè no podies parar-te a protegir. No podies deixar anar d'una mà que et posaves a escalar. Llavors això ens va condicionar dos o tres llargs fer-nos amb escala artificial. Tant tu com el Bru sou guies oficials, guies titulats. Com està el pati? Com està tot el... en general, eh? Perquè també segur que teniu negocis de monitoratge d'esquí, si no tinc mal entès, o de... Bueno, treballem com a guies d'alta muntanya, que és l'acreditació UIAGIMEN, la que permet treballar a tot el món, i ens centrem molt, ara aquesta època, fer travesses d'esquí pels Alps o Noruega o així, i a l'estiu doncs, fer els Alps amb ascensions d'escalant o així. També viatgem per tot el món, he estat a Perú treballant, el Denali també el vaig fer treballant. M'agrada també bellugar i que no sigui una feina monòtona. La feina de guia, realment, cada vegada hi ha més demanda. A la societat tenim molta pressa a fer les coses. I no tenim la paciència per aprendre i anar-hi nosaltres al nostre compte. No? I volem això, ens comprem un piolet i volem pujar al Mont Blanc. I potser hem de pujar al Puigmal primer i a veure si ens agrada el món. I llavors nosaltres vivim una mica d'aquesta pressa. I pugem a la gent, no els acompanyem. Jo crec que hi ha dues classes de guia, de client. El que els puges i el que els acompanyes. És molt diferent la filosofia, no? Però bueno, vivim una mica de tot aquesta pressa. I el que es veu aquí a l'Aneto o altres glaceres també és generalitzat, el tema del canvi climàtic, glaceres que van reculant, ho veieu arreu també això? Sí, realment és molt dramàtic, eh? Sobretot on més ens belluguem, que és als Alps. Cada any és que és exponencial. La manca de gel i de neu que hi ha d'un any per l'altre és abismal. I llavors, tot el gel que aguanta les roques es fon i llavors hi ha despreniments molt grossos, i esquerdes molt obertes. Hauré de canviar la mentalitat. Abans, per anar a fer alpinisme als Alps, havies d'anar-hi a l'agost. Ara haurem de canviar i fer-ho a l'hivern. Serà el nou estiu d'avant.
Què et sembla, per cert, de marques un cicle com aquest, de muntanya, en guany ja 16 edicions, perquè tenim el Pau Sales, l'ànima, que com és tossut i obstinat, va empènyer, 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 aquí les 16 edicions. Jo això realment estic molt agraït que ens convideu a nosaltres, no? Perquè al final nosaltres som gent poc mediàtica, que fem muntanyes més petites o activitats no tan rellevants a nivell del gran públic, però que ens ajuden a financiar les nostres expedicions. No? Al final, el que ens aporteu econòmicament va directament a la següent expedició, no? I això ens ajuda molt a seguir fent el que fem. I també crec que és superinteressant ensenyar a la gent que no és tant de la muntanya o que fa muntanya baixa o així, altres maneres d'anar a la muntanya, no? O siguin rutes normals d'un 8.000 o que hi ha altres maneres de fer muntanya. No? I sobretot generar criteri a la societat, que puguin discriminar. La gent que no fa muntanya només coneix l'Everest. I que, hòstia, algú que passi per aquí caminant avui i entri i vegi que hi ha altres muntanyes i altres cordilleres, doncs ja està. Ja, per mi això és perfecte. Això ens ho va dir, si no recordo malament, segona edició o tercera del ciclo, a Kurdenberger, que en veria un munt de muntanyes de 6.000 metres amb verges, parlava de la part de la Xina darrere del Brad Pitt, que no, i deia que hi ha un munt per fer de muntanyes que no ha trepitjat mai ningú. Sí, realment cada vegada n'hi ha menys, però està ple d'indrets on no hi ha pujat mai ningú. Per exemple, aquesta paret que hem pujat, hòstia, sembla mentida que fins al dia d'avui no s'hagués escalat, no? I d'aquestes n'hi ha moltes. Sí que segueixen haver-hi grans reptes alpins, a l'Himalaya també, a 7.000 i 8.000. Passa que, bueno, o encara no estem preparats o encara tampoc ens hi atrevim, no? Perquè el compromís que suposa, doncs, no estem disposats a assumir-ho. Anem acabant. De totes les que has fet i heu fet, amb quina et quedes? Heu estat a la Patagònia, Sí, jo em quedaria amb el Cerro Torre, a la Patagònia. Per mi va ser una escalada molt al principi, quasi no havíem escalat als Alps i vam anar allà a Patagònia a veure si vam escalar amb el Torre. I va ser molt amateur i va ser tot molt nou i tinc un molt bon record. Vam pujar jo al Bru i el Nil Almohadà, pues, nano de Vic, que va venir allà com de vacances i va dir, bueno, jo vinc, quan no ho vegi, torno enrere, m'espero, ja vindreu, eh? I el tio va pujar al Torre, no? I molta gent, alpinistes consumats, que no havien pogut enfilar, no? Va ser molt èpic, tinc molt bon record. Saps quina música posarem, no?, per acabar l'entrevista? Home, no ho dubto. Ànima del Corall. Marc Urralla, gràcies i, escolta, benvingut a Tarragona, al Cicle de Muntanya i a aquest programa que es diu El Pont de Mahoma. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies per convidar-me. Molt bé. Hola. Hola, Pep. I tant.